Hola a tots i a totes. Com esteu? Millor? Ja s'heu recuperat de l'ensurt de l'últim vídeo? Ara ja toca tornar a treballar, que avui hi ha molta feina. I avui tornem a les tomaqueres. Com ara veureu, han crescut molt i fins i tot hi ha fruits per agafar ja. El que es tracta avui és de desfullar-les. Però això no ho havies fet ja. No. El que vam fer l'altra volta va ser desullar, llevar-li els ulls. Esta volta desfullarem. Això consisteix en tallar les fulles que estan per baix de la tomaquera fins a arribar als primers fruits. I haurem de tallar la fulla arran del tronc principal. Amb això aconseguirem que hi hagi una millor aireació en la tomaquera i poder previndre d'enfermetats, com pot ser els fongs o bé insectes com l'aranya roja o la polilla de la tomaca. I ja que estem, revisarem les tomaques, tallarem, li llevarem els ulls que tinguem i nugarem les que ens faça falta nugar. Així que agarrem la càmera i anem a la feina. I com podeu veure, així hi ha molta fulla arran de la tomaquera i algunes ja estan podent ser marrons. Així que anem a buidar aquesta part de baix. Així, amb molt de cuidadet. Anem tallant aquesta part de baix. Si seria fins així que té les primeres tomaqueres ahí darrere. I tallem sempre el més arran possible.
més o menys ha de quedar així. La part de baix estiga prou més lliure, si veieu la comparativa amb aquestes així, que hi ha les dretes. Fins als primers mig, que hi estan. Així que tinc que fer el mateix amb totes aquestes. Així que per últim, us ensenyaré com va l'experiment que vam iniciar així al bancalet. Que si no us recordeu o no ho heu vist, jo vos refresco la memòria. L'experiment constava de, amb aquests ulls de les tomaqueres, tindre noves tomaqueres plantant-les en el bancalet. Per això, el primer experiment era a veure si era veritat. I el segon era de la meitat d'aquestes tomaqueres, unes les ullaré i d'altres no li llevaré els ulls a veure què passa. Anem al bancalet i les veieu. Ara vos ensenyaré les tomaqueres que vaig plantar i que han sobreviscut. Per exemple, si tenim dos. I així en tinc altres. I així més. Com veieu, la primera part de l'experiment ha eixit bé. La segona part consistirà en aquestes 4 no les desullaré perquè estan al costat de les penqueres. I aquestes així sí que faré els mateixos. Fins així el vídeo d'avui. Espero que vos hagi resultat interessant. I vull que em digueu en els comentaris què vos ha semblat. Que em comenteu tot allò que vos interessa. La veritat és que és un plaer enorme veure com creixen les tomaqueres i com van eixint aquests fruits i van posant-se roig. És un cultiu que té molta faena, però molt satisfactòria. Fins la setmana que ve a tots. Adeu!